Bon dia, nois i noies! Com esteu? Espero que estigueu molt bé. Aquesta setmana ha sigut maca, maca, perquè ja sabeu que aquí venim a comentar una mica els safrejos, què s'ha estat coent, què s'ha estat dient, què s'ha estat sentint als carrers. Primer de tot, se n'han anat tota aquella colla del Luc Loren, amb la Dulceida, amb l'Alba Paul, amb la Marta Rimbau, la Susana i tota aquesta penya a Galícia. I a moltes de casa ens ha agradat molt el crossover amb Lugo. Lugo de la Isla de les Tentaciones, que ens encanta, aquest noi ens encanta cada dia més. I ojo, que l'Àlex Domènech, que a més ara té un gos que li agrada molt, i la Marta Rimbau, que també té el tema dels gossos. Ojo, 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 que jo... Fuente, Times New Roman. Cap prova. Ni una mica de prova. Però no serien monos. No quedarien bé. No serien cookies. Aquesta és la meva prova, és tots els arguments que tinc que donar-vos. Però jo m'he pensat. Jo he pensat, potser s'han embolicat, potser s'han fet petons, perquè aquesta gent, què us penseu que fan? Estan per de viatge i juguen a la botella, com fèiem nosaltres als 12 anys a les colònies, i com s'ha de seguir fent. Molt ben fet. És com s'ha d'actuar. Ho respecto completíssimament. Més coses que han passat, la Noemí Casquet ens ha fet un recordatori que és catalana. És veritat, la Noemí Casquet és catalana, no en parlem mai, no ens n'en recordem mai, però així és. I va penjar aquest Instastory parlant de coses seves, d'aquestes sexuals, amb la cançoneta aquesta de Sopa de Cabra, que era com... Però quin sentit té això? Vull dir-te, és que no s'agafa per enlloc, això, Noemí, no s'agafa per enlloc. Però des d'aquí ens va semblar bé, perquè aquí tot el que sigui apologia a la catalanitat, sempre dels sempre dels sempre direm que sí. Després va ser el cumple de l'aniversari de la... va ser el cumple de l'aniversari, va ser l'aniversari de la Maria Rubriés, molt gran amiga, molt gran amiga de la Maria Pombo. I amb qui va haver una mica de drama durant el confinament? Bueno, just després, perquè ella es va quedar... La Maria Rubriés es va quedar embarassada, i li van fer una entrevista on va explicar que la Maria Pombo esperava un nen, i la Maria volia fer un gran show per explicar-ho i no va poder, i es van enfadar, i després va resultar que hi havia qui deia que si la Maria Rubriés va dir l'exclusiva del nen de la Maria Pombo era perquè el marit de la Maria Pombo li estava construint la casa i ho havia fet malament, o s'havien barallat per això. Una història molt rara, perquè les dues Maries aquestes no van a viure a la mateixa urbanització, on de fet ara viuen juntes. I van estar molt de temps com separades de les xarxes i no sé si van fer un follow, però gairebé, fins que de cop van dir, vale, tornem a ser amigues. I ja van explicar a les xarxes que és veritat que havien tingut un moment de batxa, però que totes les relacions poden arribar-lo a tenir, la qual cosa és veritat, i que tot seguia estupendament i que eren tan amigues. Doncs bé, ens ho han volgut tornar a comprovar penjant una foto juntes per l'aniversari de la Maria Rubriés. Ho va fer la Maria Pombo, que per cert no pot parar a penjar fotos del seu bebè, que de veritat és un bebè que és cada dia més estrany. O sigui, és que és massa perfecte, és que a mi em fa angúnia. Vull un bebè imperfecte, vull que plori, vull que es cagui. En canvi, aquest nen fa una pinta de fer sempre bona olor. I els bebès fan molt bona olor, però també han de tenir moments de fer olor de bebè agre, que és una olor molt característica dels bebès, d'acabat de putat, d'acabat de dormir massa hores. Fas pudor quan has dormit massa hores. Perquè aquest bebè, és que aquest bebè segur que no fa aquesta olor en cap moment. I això no s'hi val. Després, nois i noies, tenim una exclusiva fortíssima aquí per obrir, per comentar, que és sobre l'obvi de la Pola. Que no podem parar, que tots els vídeos que fem és sobre això, que tota l'estona estem parlant sobre això i que a més vosaltres esteu bojos, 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 obsessionats amb el nòvio de la Paula Gono, perquè és que de veritat que cada dia m'obriu persones explicant-me novetats, cada dia de la meva vida, és exactament el que jo necessito, o sigui, sou el que necessito. Doncs bé, un noi que es diu Enric, amb qui avui estem col·laborant en aquest vídeo perquè ha fet de periodista d'investigació, no sé com ha aconseguit aquesta informació, no li he demanat les fonts, perquè sóc periodista del cor i visc del bon és que siguin les històries, no de la veritat. Llavors, jo aquest noi m'envia aquest àudio i vaig dir, sí, tens raó, m'ho crec. I què? El resum seria que vol quedar amb mi, però a més, això també és un safret, però a més, també que la Paula Gono va conèixer el seu nòvio actual a través del seu antic nòvio, aquell nòvio que ningú entenia, que semblava que fos el seu amic gay, l'Àlex, doncs aquest mateix. Perquè resulta que l'Àlex fa també el joc aquest de la piloteta a l'aigua com el nòvio actual. Sentiu l'àudio. Hola, Juliana, bona nit. Tenim una informació bastant important i és que na Paula Gono estava en Alex Giner. Alex Giner era un exjugador de waterpolo, vale? Com el nòvio que té ara na Paula Gono. Per tant, és bastant probable que na Paula Gono conegués en el nòvio actual mentre estava amb Alex, perquè possiblement fos un company d'equip o un rival que tenia Alex en aquell moment. Per tant, és una informació bastant fiable per que tu puguis compartir en els teus safrets. Vale? Na Paula Gono coneix en el seu nòvio actual a través del seu ex, que era jugador de waterpolo. Bueno, fins aquí és informació.
bon any nou, ja que acabes de compartir les seves històries, i abans si ens coneixem algun dia, perquè aquí estem bastant, bastant, bastant involucrats amb tot el teu contingut. Bon any, descansa. És fort. Estem d'acord en que és fort. Si aquesta història és veritat, em sembla una mica fort, perquè vol dir que la Paula Gono va estar molt de temps allà desitjant-ho i que ha estat una història d'amor molt maca, perquè a més després la Paula Gono ha estat molt de temps soltera, que nosaltres sapiguem, i vull dir que jo m'ho crec que ha estat molt de temps soltera perquè n'ha fet molta reivindicació i no crec que de seguida comencés amb ell, sinó que segur que es van retrobar, es van tornar a agradar, va haver-hi les mirades de màgia, és que no hi ha res millor que els retrobaments, ha d'haver-hi retrobaments cada dia de la vida, si no què ens queda, res. Per això el Covid és tan fotut, perquè fa que no hi hagi retrobaments, que és la màgia més màgica. Poca cosa més. Jo tinc molts gòssips, no us podeu imaginar, eh? O sigui, molts gòssips. No els puc explicar, però molts gòssips. Algun dia potser els explico. Mentrestant, ens haurem de conformar amb els gòssips de les estrelles del rock. Que vagi molt bé, ens fem una abraçada, ens veiem, ens llegim, ens mirem. I, sobretot, em seguiu explicant safaregis per DM. Juliana Ganet, recordeu, podeu explicar-me allà que creieu necessari. Fins la setmana que ve.